Avui dia és un element emblemàtic i un símbol del Parc Central de Nou Barris. Aquest pont formava part de l'antic aqueducte del Vallès. Feia més de 18 quilòmetres de distància i conduïa 1.700 metres cúbics d'aigua cada dia. És el testimoni d'una de les antigues canalitzacions d'aigua que abastien la ciutat. Tres actuacions van determinar el paisatge de les muntanyes a Nou Barris: les conduccions privades d'aigües del Vallès i de Dosrius i l'aqueducte públic al de Montcada. A més, hi havia altres canalitzacions que pertanyien a petites companyies de Sant Andreu, masies i particulars. Una xarxa complexa que encara avui en conserva algunes parts visibles. Aquests aqueductes utilitzaven les carenes de la muntanya de Collserola per poder facilitar la seva penetració des dels afores fins a l'interior de Barcelona. Totes aquestes infraestructures anaven dirigides a millorar el subministrament de l'aigua de la ciutat amb motiu de l'augment de la població. Construïts a final del segle XIX per l'increment de demanda d'aigua a la ciutat, els aqueductes van substituir l'antic rec comtal. Antigues infraestructures com el rec comtal ja quedaven una mica obsoletes o ja resultaven insuficients, i per això calia unes infraestructures de major envergadura. Primer per iniciativa privada i que anys posteriors van ser adquirides per la Companyia d'Aigües de Barcelona, que després esdevindria la Societat General d'Aigües de Barcelona, que monopolitzaria el subministrament de les aigües a Barcelona. Quan la ciutat va superar el 1,5 milió d'habitants, es va iniciar la canalització del riu Ter i els aqueductes van deixar de funcionar. Algunes parts n'han estat restaurades, però encara a la muntanya hi ha trams dels antics aqueductes que els veïns i l'Arxiu Històric no volen que es perdin.